Benvinguts a l'antiga fàbrica Estrella d'Am, 905 Confidencial. Avui el torn de Love of Lesbian. I els oients, on està la gent? Home, això comença ja, Aneu a buscar-los. Todos los raros fuimos al concierto del gran telepata de Dublín. A vostè li agrada Love of Lesbian? Ui, sí m'agrada, m'entusiasmen. Cerveseta? Sí, cervecita, concierto y buena compañía. Qui és? Sota la camiseta NBA porto de Love of Lesbian. Home, que s'ho tregui. A veure. Amb tots nosaltres, Love of Lesbian. ¿Cómo es posible que haya estado en tus infiernos? Es imposible, no, misterio. La noche eterna. Així comença una miqueta el títol del nou CD. Què passa, les nits es fan molt llargues o recordeu aquella meravellosa nit? No, és que les nits realment han estat molt llargues. Ha estat una nit de 2 anys i mig, gairebé, i uns dies com bastant atontaditos. Mira com ens hem quedat, veus? Love of Lesbian no actua sense? No, en realitat no hem arribat a ser tan divas mai, eh? Bueno, l'Oriol amb les Goldams és bastant intransigent, eh? Sí, això sí. Avui és un bon dia, no? De fet, és molt feliç avui, l'Oriol, perquè hi ha voldams a casco porro, que es diu, no? Ya soy